L'objectiu fonamental de fer una experiència d'aquestes característiques, que s'organitza des de la Direcció General de Protecció Civil, és a dir, un simulacre, és reforçar sobretot la implantació del Pla Secta entre les autoritats, serveis d'emergències i altres organismes adscrits al pla, que haurien de prendre tota una sèrie de decisions vinculades a la situació de risc químic. Perquè hem simulat una situació de risc 3, és a dir, que en aquest cas l'afectació surt pròpiament del que serien les instal·lacions industrials i passa a afectar a través d'aquest núvol tòxic que té un impacte durant més o menys 20-25 minuts que ha estat en actiu a la població. Ha funcionat prou bé el simulacre, ha permès fer el que per nosaltres és important, avaluar l'operativitat global del Pla Secta, la presa de decisions